Benvinguts a l'arxiu i bueno, comencem aquest nou curs amb una xerrada que ens oferirà el Salvador, també en motiu doncs, commemorant l'any Toda i la cultura popular. I bé, aprofito per dir-vos també que comencem amb força també les activitats que desenvoluparem. Aquesta és la primera, el mes que ve en tindrem tres més, que ja anireu rebent la informació. El mes que ve el dedicarem a Ramon Llull, juntament amb altres actes també de, vinculats a la Guerra Civil. I anirem anant fent activitats, anirem anant fent difusió d'elles, esperem doncs, que en gaudiu, perdoneu, I res més. La xerrada que avui farà el Salvador, demà la penjarem al blog de l'arxiu, juntament amb un fragment també del que ens cantarà la Laia després. Hi haurà un resum de la seva xerrada i després hi haurà també aquest arxiu sonor. Perfecte. D'acord? Allí anem penjant totes les novetats, aprofito també per dir, doncs cada vegada us ho recordo, anem desenvolupant tot el que és la web de l'arxiu i anem digitalitzant documentació. Aprofito també per dir-vos que avui és el Dia Internacional de l'Accés a la Informació. Com podreu, bueno, com haureu sentit a dir, doncs ja vam penjar també el llibre de la cadena, està digitalitzat, està penjat a la web també. Hem digitalitzat els butlletins informatius de l'arxiu, que es van fer entre el 98 i el 2008. Són 15 butlletins, els podeu consultar, ja estan penjats en línia. I ara hem començat un procés de digitalització dels llibres del cementiri. Els més antics és el 1871, són llibres de gran volum i actualment estaven o al cementiri o al tanatori. Llavors el que fem és els incorporarem, vindran aquí a l'arxiu perquè hi ha millors condicions i la gent que els vulgui consultar podrà fer-ho allà o aquí, que estaran digitalitzats també. I comencem doncs, aquest procés de digitalització i ho anirem anant penjant tot a la web perquè tothom tingui accés amb ells. D'acord? I bueno, esperem que gaudiu de la xerrada, després arribarà el regidor i suposo que dirà dues paraules de cloenda. Molt bé, Salvador. Molt bé, doncs, bona tarda, benvingudes a totes les persones que avui us heu apropat aquí a escoltar una mica com parlem d'Eduard Toda i la cultura popular. De fet, portem uns mesos de commemoració de l'any Toda de Reus, en motiu dels 75 anys de la seva mort, i en aquests mesos hem tingut l'oportunitat de conèixer, d'apropar-nos a la rica trajectòria biogràfica d'aquest reusenc polièdric, com molt bé se l'ha definit, de la mà del Jaume Massó, conèixer les seves aportacions diverses. Hem parlat s'ha parlat de la seva feina com orientalista, com a egiptòleg, com a bibliòfil també, o com a vinculat a les biblioteques ahir mateix, el seu paper en la reconstrucció del monestir de Poblet. Per tant, és un personatge riquíssim que del qual se n'ha parlat, del qual hi ha una bibliografia abundant. Està a punt de sortir un llibre que és, de fet, el catàleg de l'exposició que ja fa setmanes i encara n'hi ha per setmanes més, es pot veure al museu, que no cal que us digui que us recomano. La tesi de la Jordina Gord ens ha apropat a la seva mentalitat, a la seva manera d'interpretar el món en relació als corrents ideològics i de la seva època. Jo penso que és un personatge sobre el que ja s'han dit moltes coses i, per tant, la meva aportació volia ser una aportació petita sobre un tema molt concret, que era la seva vinculació, que és la seva vinculació amb la cultura popular. Volia ser una aportació petita i quan m'hi he posat m'he donat compte que no hi havia material per una xerrada, sinó hi havia material per un cicle de conferències. Vull dir que podia estar parlant 5 o 6 hores, cosa que podeu pensar que no faré, perquè vull dir, acabaria amb la resistència, no? Realment, Eduard Toda és un personatge riquíssim i la seva vinculació al coneixement i a la difusió de la cultura popular ens presenta molts aspectes i tots ells molt interessants. Potser aquí hauria de començar dient què vull entendre o què podem entendre com a cultura popular. De fet, hauríem d'entendre les cultures populars, perquè Toda té contacte amb diferents cultures del món, entenent com a tal les formes de vida, les formes d'expressió artística, els costums, les pràctiques socials, les creences, la festa de les diverses comunitats, de les diverses ètnies
que hi ha al món, no? I en aquest cas, aquelles amb les que per diverses raons Eduard Toda hi té contacte, o la seva pròpia, quan d'alguna manera s'apropa a la cultura popular del país. Per tant, entenent això, entenent la cultura popular en un sentit ampli com a cultura ètnica, com a cultura vinculada a les formes de vida de comunitats humanes concretes, doncs és una mica el que intentarem esbrinar o apropar-nos i descobrir una mica aquesta vessant com a etnògraf de costums d'indrets més o menys llunyans o pel seu interès en el que en diríem la literatura popular, el folclore, molt més proper en el cas de l'Alguer, en el cas d'aquesta població de parla catalana de Sardenya o de la seva pròpia ciutat o del seu propi entorn, no? Perquè de Reus també va fer coses. Aquest aspecte d'Eduard Toda i Güell com a etnògraf, de fet ja l'esmentava, i això va ser per mi una pista o un motiu de reflexió, un article del Lluís Calvo, un investigador del Consell Superior d'Investigacions Científiques, que va ser durant forces anys director de la revista d'Etnologia a Catalunya i amb el qual vaig compartir redacció, que en algun article el considera com un estudiós oblidat en el panorama de l'antropologia de l'Estat, una mena de pioner, no? Vull dir, un personatge que en el moment de tenir en compte els estudis antropològics se l'havia de tenir en compte, tot apuntant d'una banda la seva feina, els seus reculls, les seves aproximacions a altres cultures, però sobretot i també el seu interès per la museística, no? Aquest és una vessant important, un interès per la museística que es tradueix primer en la seva passió, el seu interès per un col·leccionisme que no és tan acaparador per ell, sinó que moltes vegades acabarà revertint en donacions, acabarà convertint-se en sessions, obtenint peces singulars, formant col·leccions, però sobretot també teoritzant una mica i defensant la importància dels museus, certament amb una clara visió romàntica, amb articles com els que feia el 1888 el Museu de la Corona d'Aragón, o els Museus Catalanes, que va ser publicat a motiu de l'Exposició Universal de Barcelona de 1888, en el que destacava ja la importància de fer un museu etnogràfic que reunís els personatges, els tipus, els arquetips del país, els tratges, les joies, les eines, les armes dels diferents països que en el seu moment van estar sota aquesta corona, aquesta monarquia catalana, una mica ja amb aquesta visió de que el canvi de la societat, les transformacions de la societat, podien donar a perdre. Fàcil és figurar-se lo importante y curioso que seria tal museu, escriu el 1888. Allí se pueden coleccionar todos los trajes de las antiguas provincias aragonesas, los vestidos particulares de Murcia, de Valencia, de Cataluña y Aragón, de Mallorca, del Rosellón, de Sicilia y de Cerdeña. Las islas aportarían un contingente crecido, ya que en ellas se han conservado mejor los antiguos usos, y no dejaría de ser una espléndida la vista de 300 o 400 maniquíes representando tipos de todas las regiones con los vistosos colores de las campesinas sicilianas, los trajes monásticos de las aldeas sardas y los curiosos adornos de las señoras mallorquinas. És a dir, si voleu una visió certament romàntica, però que té aquesta visió d'intentar agrupar el coneixement de tot aquest territori. I encara força més proper, i agraeixo al Jaume la informació perquè realment és molt interessant, és una carta que escriu a Salvador Vilaseca el 25 de novembre de 1925, per tant estem parlant ja molt més cap aquí, en el qual parla d'un projecte que no es va arribar a realitzar, de Museu d'Etnografia Tarragonina Santes Creus. És a dir, després veurem altres exemples, però per començar és bo doncs, destacar aquest interès per la cultura material, especialment per la indumentària, ho veurem després, dels pobles que ell coneix, dels pobles que visita i sobretot dels pobles vinculats al que en podíem dir la cultura catalana en un sentit ampli. Més enllà del que seria aquest interès però per la cultura material, però important, bona part del seu vessant més etnogràfic aniria
en el que avui anomenaríem patrimoni immaterial, és a dir, tot el que té a veure amb el folklore oral, amb les creences, amb els costums i les pràctiques. I aquí cal situar-lo en el context de la seva època. Podríem parlar d'Eduard Toda potser una mica com un personatge que passa de la curiositat del viatger a l'interès etnogràfic. No en el context d'una època, aquesta segona meitat del segle XIX, en què la mobilitat de les persones arreu del món va cada cop més en augment i les comunicacions s'agilitzaven cada vegada més, evidentment comparada amb la nostra època encara poc, però ja molt més que en èpoques anteriors, Eduard Toda és un viatger, i això no cal justificar-ho perquè se n'ha parlat abastament. És un viatger per raons professionals, evidentment la seva feina com a cònsul, les seves activitats comercials, però alhora és viatger amb una voluntat de conèixer el món que caracteritza altres personatges del seu moment, que d'alguna manera explicita aquest esperit de descoberta d'aquella època. Aquí és tòpic recordar que Jules Verne va escriure La volta al món en 80 dies el 1872, i ens diu molt ja, no?, d'aquell moment, un moment en què les innovacions tecnològiques possibiliten cada cop més rapidesa amb els desplaçaments, la comunicació entre les persones i els territoris. Per tant, Toda pot ser, és de fet, un bastant l'arquetip d'aquest viatger que s'interessa per la cultura i la manera de viure dels pobles que visita. Per ell això és una actitud que és pròpia, que és inherent als temps que li ha tocat viure. En un pròleg d'una guia d'Espanya i Portugal que escriu el 1892 ho deixa molt clar. Diu, antes viajaba solo quien necesitaba hacerlo por interés o por motivos de salud. Y en uno y otro caso no se movía nadie por el deseo de visitar, conocer o estudiar los países a que se dirigía. I llavors argumenta, el viaje es en primer término un recreo, pero va siempre acompañado del caudal de conocimientos que proporciona y que se infiltran insensiblemente por los sentidos puestos a contribución por un interés siempre despierto para admirar las bellezas del arte o de la naturaleza. Aquesta idea del viatger que descobreix. Per tant, fruit d'aquesta voluntat de coneixement, d'aquesta, jo diria que passió en molts casos, són els nombrosíssims articles, els periòdics de l'època en els que col·labora estan farcits d'articles, a vegades fins i tot repetits, a vegades amb petites variants, escriu moltíssim, publica moltíssim a la premsa de l'època, o els seus llibres que a vegades apliquen o relaboren aquests mateixos articles. Tot és un apassionat de l'escriptura, ho serà tota la vida, i l'abundància de la seva bibliografia ens ho mostra, no? D'això no ens ha quedat tant de rastre, només ens ha quedat la notícia la seva activitat com a conferenciants a les associacions excursionistes com l'Associació d'Excursions Científiques de Catalunya, una dels precedents del Centre Excursionista de Catalunya. Ell farà xerrades sobre la Xina, divulgarà els seus costums, és a dir, la seva activitat de conferenciant també és important. Us esmentaré un text molt representatiu en un d'aquests anuaris que intentaven explicar el que havia passat pel món o pel país o per l'Estat. El 1888 hi ha un article que no és seu, sinó que ens parla de la literatura catalana el 1888, i quan arriba tot a diu, és este un empleado de la carrera consular, joven aún, evidentment, pero que ha viajado mucho y que trae un par de libros, cuando menos, de todos los puntos que les llevan su carrera o sus aficiones. Estuvo en China, libros sobre China. Estuvo en Egipto, libros sobre Egipto. Pasó 2 meses veraneando en el monasterio catalán de Poblet, un libro sobre Poblet. Fue a Cerdeña, descubrió un antiguo pueblo catalán que habla catalán y vive la catalana, libro sobre Alguer. Digo mal, libro. Libros, pues al tomo Alguer ha seguido la poesía catalana sardeña, complemento de aquel. En todos sus libros resplandecen las mismas cualidades, las de improvisador brillante, tal vez superficial en sus juicios históricos o de observación, pero copioso de noticias y datos, narrador ameno, entusiasta, fácil. Bé, és una descripció certament discutible com tot, però que sí que ens dona una mica la pista com contemporàniament doncs ell ja és vist, no? com aquest viatger
que deixa un rastre d'informació, de notícies i coneixements. Evidentment, els seus viatges el porten a terres molt llunyanes i aquí ja seria un motiu per fer una conferència monogràfica sobre l'etnografia exòtica, que no faré. Dir només a tall de pinzellada que a la Xina recull costums, recull maneres de vestir, s'ocupa de l'agricultura i dedica sobretot algun article a les varietats i a les formes de preparar el te. El 1884 publica, per exemple, l'agricultura a Xina a partir de notes que havia anat recollint i que ell mateix diu sovint fetes a l'aire i enmig dels camps a l'ombra d'un bosc de bambú que guareix la humil barraca del pagès d'aquella terra. Doncs treballa sobretot, ja us dic, el te i inclou, parlant de l'agricultura, referències a la indústria minera, és una mica, fa una descripció. La imatge que donen dels xinesos, doncs, certament ens sortiria o ens semblaria una mica tòpica, però és també la que en aquell moment, doncs, vull dir, es té i arriba, no? El costum d'afaitar-se el cap dels homes, deixant, doncs, la cua al darrere trenada, però, doncs, argumenta que, tot i que el seu ús és comú a tot el país, no deixa de ser, i que els xinesos se sentirien fins i tot ofesos si algú els hi talla la cua, si algú els deixa sense aquest apèndix capilar, doncs no deixa de ser una imposició de dominació que els hi van fer els tàrtars en un moment donat. Parla de les dones xines, de la particularitat de destrossar-se els peus des de petites, és una mica tots els tòpics, tots els tòpics. I no s'està, al parlar de la Xina, a veure, posem una imatge de la Xina, a veure si ens surt, bueno, aquí és quan està de cònsul, per tant és la imatge tòpica del viatger, doncs, i no s'està al parlar de la Xina, aquest és un dibuix que li envia el seu oncle, doncs, no s'està al parlar de Xina d'incorporar tradicions i creences locals a les seves descripcions. Per exemple, quan parla de la lepra i descriu les infames condicions de vida dels leprosos, no oblida posar la llegenda sobre l'origen de la lepra i que es vincula, vull dir, la profanació d'un cadàver que no us explicaré en detall perquè tampoc la tinc anotada aquí. És a dir, sempre incorporant elements, parla de pràctiques curatives i, doncs, realment seria un exemple, com abans apuntava aquella nota del Lluís Calvo, doncs, d'aproximació del que podríem dir un etnògraf de l'exotisme. Allò que es diu de la Xina, podríem dir-ho una mica també al parlar d'Egipte. Evidentment, el paper de tot respecte a l'Egipte és importantíssim com a egiptòleg, com a estudiós de l'antiga cultura, i per tant, en l'aspecte més etnogràfic, sí que li hem de reconèixer, doncs, l'interès, per exemple, de recollir imatges que, a part d'aquesta, si voleu, més tòpica de les piràmides, doncs a vegades recullen imatges del país, i també apropar-se a costums i a pràctiques culturals que no deixen de sorprendre'l. No deixen de sorprendre o no deixen de decebre-ho una mica perquè, doncs, per tota Egipte és una mica el bressol de la nostra civilització i el trobar-se en aquella realitat, en aquelles vivències de vida quotidiana de la gent que l'envolta no deixa frustrar-li. De fet, els textos de Toda traspuen una visió que avui qualificaríem d'etnocentrista, perquè en el fons està associant moltes vegades civilització amb el que en diríem cultura occidental, cultura europea, si voleu, tant en les descripcions que fa de la vida quotidiana a la Xina com a Egipte, com amb la interpretació de determinats rituals, doncs, amb els quals es troba. Com altres coetanis, per exemple, en el cas d'Egipte, que el considera, com us deia, el bressol de la història, el pare de la humanitat, quan se troba amb el que hi ha per ell, es troba que Europa és una mica el paradigma, l'Europa del present és el seu paradigma. Aquesta idealització de que Orient ha estat una mica la font, el bressol de la cultura que ell considera que en aquests moments representa la civilització, no deixa de decebre'l, no deixa de fer-lo reaccionar negativament davant una societat que a vegades constata com a bàrbara en les seves creences i pràctiques.
No són exemples, no podíem posar diversos, no? Per exemple, en el cas d'Egipte és molt forta la reacció que té i que té la seva lògica que la tingui, perquè és un ritual prou sagnant que encara es practica en el present, l'Aixura. L'Aixura és una festa del calendari musulmà que, bueno, és celebrada de diferent forma per sunnites i per xiites. El món suní la celebra com una diada de dejuni, com una diada diguéssim, de relació amb els altres, de caritat, però en canvi pels xiites, i segur que no heu vist imatges per la televisió, perquè és una imatge que agrada o no agrada o serveix una mica per alimentar l'estereotip, és pels xiïtes és la commemoració de l'assassinat del profeta Hussein ibn Ali, i llavors és una celebració més sagnant en el qual, bueno, molt sagnant, en el qual els participants encara avui a l'actualitat s'infligeixen ferides i càstigs corporals, bueno, també com passa amb algunes professors de Setmana Santa de l'Estat, vull dir, no ens enganyem. Però bé, doncs, Toda es troba amb aquesta festa, es troba amb l'Aixura a Egipte, i la descriu amb una agra ironia respecte al fet de que les persones que la practiquen aconsegueixin el paradís a base de flagelar-se. Diu, els àrabs de distintes rites sols commemoren l'aniversari de l'Aixura per medi d'almoines i oracions, i a més ordenen en sa casa la preparació d'una sopa de blat bullit i sucrat de la que solen regalar tasses als amics. Aquí es refereix als sunnites. No contenten tan pacífiques demostracions els fanàtics xiites que demanen sang per redimir el crim, i la sang corre de debò. Jo veig un dervixa o frare semblant tenir dintre el cos les fúries de l'infern, l'exaltació, sus crits, les numeroses ferides de son front i cap, tallats per tot arreu i per complet coberts de sang, me'l feren observar particularment perquè fins l'aspecte humà ja havia perdut sa cara. No? Li fa una descripció molt viscuda. Rebutjant aquest fanatisme, també, doncs, agafa altres temes, no? Vull dir, i va comentant, és molt crític, evidentment, també amb el paper que atorga l'islam a les dones, que segons veu són considerades com a producte de graus inferiors de la raça humana, femelles necessàries a l'existència, però mai dones que vinguin a compartir amb nosaltres les béns i les alegries. Bé, no menys interessant, però ja us ho deia, dintre d'aquesta perspectiva etnogràfica, a banda de recollir, de criticar, d'analitzar aquests costums, són les fotografies que obté en aquell moment o que aconsegueix en aquell moment, no totes són seves o no seran seves. En l'àmbit del folclore, a més, publica un text, que si algun dia el trobo m'interessarà llegir, però que no l'he trobat, no l'he pogut consultar, que es diu Cançons Populars Aràbigues, i encara podíem esmentar altres treballs. De fet, i una mica per cloure aquest aspecte d'etnògraf exòtic, doncs potser recordar que tot és fill de la Revolució Burgesa, que havia viscut de jovenet Reus, el seu Reus, la gloriosa Revolució Democràtica del setembre de 1868, amb tot el que va comportar aquesta revolució de rebuig de les desigualtats més punyents, no de les desigualtats econòmiques, que evidentment va ser una revolució democràtica, no social. Per tant, sobretot a la seva joventut, fa textos a vegades molt, molt abrandats, després ell mateix reconeixerà que es moderarà, per exemple, quan parla de Joaquim Maria Bartrina, ell diu, en aquests moments eren molt abrandats, jo després ja m'he moderat, però sobretot en la seva joventut fa textos contra l'esclavitud, contra la tirania política, defensant la llibertat de cultes, defensarà, i això és un esperit d'aquest important, la instrucció de la classe obrera, això ho tindrà sempre, penso, clar, i per tant, doncs, per ell la democràcia occidental és l'opció, és la seva opció per la humanitat, no? I això, evidentment, es traspua en els anàlisis, en les visions que fan els costums dels altres pobles. Bé, com que hem d'anar avançant, doncs ens aproparem i deixarem aquesta etnografia exòtica i ja arribarem a Cerdanya. Clar, quan arribem a Cerdanya, de fet, la recerca etnogràfica de tota Cerdanya es creua en el temps, fins i tot, amb els seus viatges, però aquí hi ha un canvi absolut de paradigma. Aquí la seva visita a Cerdanya o l'esperit amb el qual s'apropa a la cultura del poble sard
obeeix a altres raons que no tenen res a veure amb la descoberta de l'exotisme d'altres terres. Al contrari, s'impliquen, se'ns apropen a la implicació de tota en la reivindicació de la llengua catalana i en la reivindicació de la reconstrucció del país, de la qual tota com a personatge participarà, evidentment. Tota descobreix l'Alguer el 1887, és ben conegut que va tenir una mica el coneixement de l'existència d'aquesta població de, dins de Cerdanya gràcies a Mariano Aguiló. Marià Aguiló, ell ho explica, diu que quan el van destinar al port de Càrer, la capital de la illa, podríem aquí potser posar-lo, a veure si... Sí. Vull dir, abans va passar per Barcelona, va parlar amb Marià Aguiló i que li va recomanar buscar unes colònies catalanes per nosaltres oblidades, li donar el nom de l'Alguer i a partir d'aquí, doncs, el 1 de juny de 1887, després d'haver fet uns quants dies d'estada a Còrsega, forçada pel mal temps, doncs, va arribar a la capital de Sardenya i a partir d'aquí va tenir contacte amb diferents algueresos, amb el professor Josep Franc, amb altres amics. Bé, és, jo penso que és un tema que evidentment donaria per desenvolupar-se amb molt més de detall, però que situem-nos. Aquest va fer un segon viatge el 1888, aquest cop des de Roma, i encara hi tornà el desembre de 1889. Tot ja té, en aquests viatges a l'Alguer, ja progressivament agafa un paper més institucional, és portador d'un paquet, d'un recull de llibres aplegats per catalanistes dels Principat, és nomenat ciutadà honorari o fill honorari de l'Alguer i per tant fa una aproximació, si voleu, ja plenament conscient de què busca i què vol reflectir de la cultura algueresa i de la cultura sarda en general. No? En els seus articles hi trobem costums, hi trobem històries sobre alguna població de l'illa. La voluntat etnogràfica hi és, però sobretot hi ha una voluntat del que en podíem dir la recerca de la petjada catalana. No? Recull cançons populars i religioses, poesia popular, festes i solemnitats festives, vots de poble, en diversos articles que escriurà entre això, entre el 1887 i endavant. No? Publica el 1888 Un poble català d'Itàlia a l'Alguer, posteriorment Records catalans de Sardenya i encara després publicarà el de literatura. No? Aquí, parlar d'etnocentrisme no seria tan adequat, però sí una certa visió molt clara de la catalanitat com a centre de la seva... Hi ha un text que diu: la civilització catalana imposava els beneficis a quants pobles tocar de prop. Sardenya ho reconeixerà sempre que amb bones fonts i sense passió estudia la pròpia història. Evidentment, tot fa una recerca històrica important, recupera, recull documentació, se l'emporta. Aquí podríem discutir si gràcies a això es va salvar o si no s'hauria d'haver emportat, però en tot cas vull dir, ho fa i realment escriu articles molt interessants, per exemple en el camp etnogràfic sobre festes i solemnitats antigues, descriu costums, ens parla, per exemple, ja que som a Reus, es vol recordar les tornades algareses amb les quals determinades solemnitats se celebraven amb pirotècnia, amb morterets, i la seva relació amb Marià Aguiló també el portarà a interessar-se per la parla, per la llengua i per la literatura popular. De fet, la relació amb Aguiló va ser extensa. Si doneu una ullada al diccionari Aguiló, el recull de lèxic, us trobareu aquí i allà com Toda en un moment donat va col·laborar amb ell aportant variants, aportant paraules, aportant definicions, moltes d'elles del seu propi país petit, no? del propi territori. D'aquestes entrades palesa en la col·laboració. Toda explicita molt clarament aquesta relació amb Marià Aguiló en un article molt interessant, que és Cançons populars catalanes de Sardenya, que després va formar part d'un llibre, però que inicialment va ser publicat a l'Il·lustració Catalana el 1887. No? Ell explica que es disposa a recollir cançons, també explica, i és interessant, sortint una mica del tema,
la seva impaciència, la seva manera de ser, diu, a veure, jo he recollit cançons tal com vostè m'ha dit, senyor Guiló, però què he de fer ara? He d'esperar enviar-los i que dormin en un calaix i que vostè les classifiqui, i que trobi un moment de calma per poder trobar? No, he pensat que jo les publico en un article i després ja veurem el que en fem. No? Vull dir, aquesta necessitat de divulgar, de donar a conèixer allò que va trobant. No? I una mica explica això, no? Que ha pogut recollir cançons de l'Alguer, i que, bueno, vull dir, una mica de la veu del carrer, no? Vull dir que n'hi ha que s'estan perdent, influïdes per les cançons napolitanes, per les cançons de moda del moment, el que està passant a tot arreu, i que recull, doncs, el que recull, oracions pel moment de despertar-se, pel moment d'anar a dormir a la canalla, camisa que m'has vist, en nom de Jesucrist, la Verge Maria, que me faça companyia ara i en l'hora de la mort, així sia, però també recull cançons de Bressol, de versions prou conegudes com poden ser el Son Son, Beni Beni Beni, o moixaines infantils, tipus mans manetes, toca les dues i són petitetes, toca les tres, el babo no hi és, aquí el babo vol dir el pare, ell mateix anota, evidentment, toquen les quatre, el babo és en parca, toquen les cinc, el babo és venint, toquen les sis, el babo és al llit, no? Recull algun romans, alguna balada, alguna cançó narrativa, com El fill del rei, doncs que parla d'una noia que espera doncs, el seu estimat, i que és una cançó que comença això, no? Dient que l'espera en la línia d'aquests romansos de la vora de la mar, però que després enllaça amb un altre tema molt comú dins del repertori popular, que és el de les transformacions. És una cançó d'enamorats, en què si l'enamorada es fa una cosa, l'enamorat se'n fa una altra, no? Del tipus, si vos us poseu anguileta, ell se farà pescador i us agafarà pescant. Si vos us feu monja, ell se posarà freret i vos prendrà confessant. Bé, una mica, si vos féssiu orella, ell se farà caçador i vos prendrà creçant. I calleu-vos ja a la vella, que jo sóc el vostre amant, vull dir, el joc aquest de les transformacions, no? Bé, ell recull, explica que fins i tot busca cançons que es trobin al Principat, que es trobin a la Catalunya continental, i diu que l'única que troba és muntanyes regalades, tan extenses amb el Canigó, que de fet, clar, aquí diem muntanyes del Canigó, però és una altra història d'amor que amb diverses variants trobem en molts àmbits. No la transcriu, però diu que hi ha persones a l'Alguer que encara la recorden i la canten. Per tant, interessant també aquesta feina de col·lector, de folclore oral, que fa Sardenya. Recull poesia religiosa i recull, concretament pel que fa a l'àmbit de la literatura popular, gojos com els dedicats a la Mare de Déu de Vallverd. I aquí us podria explicar tota la tradició de devoció a l'ermita de la Mare de Déu, com el seu culte està relat entre aquesta petita població, sinó entre tots els algueresos, transcriu evidentment els gojos, etc. No? Tot i la importància que té, i que tota certament li atorga, la llengua per ell serà un dels elements cabdals de la seva recerca, Tot no es limita només a l'àmbit de la llengua. S'interessa sobretot per la indumentària. Recull costums i pràctiques festives. A l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona es conserva una considerable sèrie de fotografies del territori, d'edificis significatius de l'illa, però sobretot retrats d'homes i dones, tipus populars, de pagesos i burgesos. Moltes segurament no són obra pròpia, tot i que tota disposava d'aparell fotogràfic, és ben documentat, però en tot cas sí que reflecteixen aquesta voluntat de fer un estudi, i en aquest cas de fer un estudi, perquè moltes són o fotografies de l'interior o l'aire lliure, però també amb un llençol a fons, de fer un estudi d'indumentària popular. De fet, Toda projectava, se sap per la seva correspondència amb el Museu de Vilanova, Víctor Balaguer, que s'interessava per fer una
continuava amb la seva idea, que ja sabia que hem expressat abans, de fer una exposició indumentària i, per tant, aquestes fotografies podien servir per aquesta recerca, no? Per tant, són retrats d'un interès etnogràfic excepcional, per la seva singularitat, per una estètica, i que d'alguna manera són una prova evident d'aquest interès de l'autor de plegar. Quan els costums festius, doncs, també ens parla d'això, de les anades a les ermites, en el cas de Vallverd, trobem referències a diverses festes, com la del Martí de Sant Joan, que se celebrava el 6 de maig, més històricament, de les entrades de personatges notables, el tema que us he dit de les tronades, i ens parla d'un antic costum que ell ja constata ja desaparegut, que és la crema del francès. La crema del francès era una pràctica de la diada de Sant Joan, una pràctica de foc que commemorava, segons explica la victòria de l'Alguer, el 1412, contra les tropes franceses que assetjaven la vila. Començava la festa amb el repic de campanes i una professó general, i es cantaven, explica tota, unes cobles del viscomte de Narbona, cançó popular que per ell és ben recordada de la seva època i que encara avui, vull dir, ell no la transcriu, però a través de grups algresos que canten cançó popular, doncs, vull dir, la podeu trobar. És una cançó que la festa, vull dir, desperta, tal com l'explica tot, desperta amb el record, però no aquestes cobles del viscomte de Narbona, o vescomte de Narbona, ja vos és costar de cara a la ciutat de l'Alguer los millors homes d'arma, lo cap li han deixat que la gent algueresa bastó los acatxats i a l'esquena triquitat. Muira i muiren los francesos que han fet la tradició el gran rei d'Aragó. Bé, eren tot unes cobles que es anaven recitant, i a la plaça Major es plantava un ninot fet de palla, recordeu que estem a Sant Joan, amb tela pintada que representava el francès, no? I llavors explica tot que les gentes del poble s'acercaven a ella per rompir en mil injúries, insultar-la, escupir-la a la cara i desgarrar su uniforme, hecho local que se prendía fuego en medio de los gritos y las piedras que de todas partes le asaltaban. I mori el François, textualment, era el grito que a tots dominava. O sigui que, bé, recull aquest costum festiu que, com us dic, encara manté rastres en el repertori actual del que en podíem dir cançó popular algueresa. I després de donar una mica de toms pel món, arribem a Reus, perquè així no acabarem, i parlem de tot, i la cultura popular més local, més propera en el territori. La imatge no és del tot, és de la plaça del Mercadal, però és coetània, aquí juguem amb imatges coetànies. L'interès de tota per la cultura popular del país té un reflexe directe amb els nombrosos exemples que apareixen en els seus articles de caire històric o de caire memorialístic, tant els que fan referència a Reus o a les poblacions de les comarques, vull dir, no, sempre hi ha detalls que ho mostren. Sens dubte, un cop més, és la llengua la que esdevé el fil conductor d'aquesta aproximació de tota a la cultura popular. Bueno, de fet, ell mateix i la seva família van ser informants l'any 1914 de mossèn Antoni Maria Alcover, que va fer una estada a Escornalbou, i li van explicar les particularitats de les conjugacions verbals i del lèxic de Reus. També va... Antoni Maria Alcover va fer també recerca, doncs, a Vilanova d'Escornalbou, i per cert va fer una visita on era llavors l'arxiu de Reus, que va ser saludat o guiat pel que era l'ajudant de l'arxiver, segons em va constatar l'amica Ezequiel quan li vaig dir el nom, i doncs es va interessar pels llibres que contenien antigues ordinacions de la vila, per la riquesa de lèxic i d'expressió que contenien com una font a no perdre per la seva importància. Ho anota en el que seria el seu dietari de camp, la seva llibreta de recerca. Però bé, anant a tota, abans dèiem que aquell article que parlàvem el 1888 deia de tota que era molt amena en les seves descripcions, i bona part d'aquesta amenitat, d'aquesta capacitat que té de comunicar la història, és perquè juga amb elements del folclore, o juga amb elements del llegendari popular, d'allò que s'explica, que sense substituir la història donen aquella pinzellada de color que fa molt més païble moltes vegades la narració.
Es podien servir d'exemple molts articles, per exemple, les notes històriques sobre els convents de Reus i la seva destrucció, la qual farà un seguit d'articles una i una altra vegada i acabarà fent un llibre que tindrà centre de lectura l'any 1930, els convents de Reus i la seva destrucció el 1835. Aquí parla, doncs, això, no? Que, per exemple, en el cas de la destrucció del convent de Sant Francesc, vull dir, les males notícies de la guerra, la falsa idea que aquesta sols era sostinguda pels convents, els sacrificis imposats al poble i la indisciplina de les masses havien caldejat l'opinió en tal forma que malament podien circular els frares pels carrers de la nostra vila. Els eren escopits a la cara, tota mena d'insults, i fins la mussa popular, aquí tan desvergonyida, llançar la cançó «Sang i fetge menjarem», i que acaba com a retorn de cada estrofa i morin els caps pelats. Llàstima que no ens la transcrigui sencera, però aquest recurs de fer referència a cançons, a romansos, hi ha sovint. Per exemple, quan parla de la destrucció de Poblet, diu, els milicianos se quedaren alguns dies per les immediacions de Poblet d'on feren sortir tots els frares, i suposem que tindrien una vida alegre i divertida, a jutjar per lo següent cant popular que encara recorden alguns vells de la comarca. Els milicianos de Valls i de Reus se'n van a l'Espluga a menjar fideus, capons i gallines cap no n'ha quedat, mori Romagosa que està condemnat. Bé, doncs, podia posar més exemples, perquè moltes vegades en els seus textos hi ha un refrany, hi ha una dita, hi ha una expressió popular que dona aquesta amenitat. Doncs aquesta proximitat, vull dir, es fa a vegades enormement interessant, perquè hi ha un episodi certament singular en el panorama del bestiari festiu català i que, doncs, més o menys ha estat conegut perquè n'hem parlat moltes vegades, que és la construcció d'un drac per part del convent de Sant Francesc el 1887 per participar a la professó de la vuitada de Corpus i les festes del barri de Sant Antoni, que és el barri del convent, Sant Antoni de Pàdua, del juny, en aquest cas. La cosa no tindria res d'especial, perquè es construeix un drac, doncs, per participar en una professó de vuitada de Corpus, que era molt característica dels frares de Sant Francesc. A més, en el convent de Sant Francesc hi havia el gremi de corders que havia tingut gegants, per tant, fins aquí entraríem dintre la dinàmica que podíem considerar, doncs, d'aquest folclore festiu o d'aquest folclore de seguici que tantes vegades n'hem comentat. La gràcia o la curiositat és que la construcció d'aquest drac va servir per vehicular els enfrontaments amb els liberals, no? I el drac de Sant Francesc va sortir aturant-se a cremar el seu foc, a cremar la seva pirotècnia, amorrat a les portes de les cases de reconeguts adversaris ideològics, no? Els hi rostia una mica, i això va contribuir a que el convent fos encara més odiat. I bé, tot en fa una descripció que ara, vull dir, no entrarem en detalls, però realment és molt interessant, ens parla una mica de com era, i per tant situa en aquest episodi de la construcció del drac de Sant Francesc una de les raons que després, doncs, mobilitzaran o motivaran la venjança de les masses amb la crema del convent el 1835. Abans, tot cal dir-ho, el drac ja havia estat cremat amb efígie amb un carnaval que n'havien fet una còpia. Vull dir, la història del drac no donaria per més, però ens pot servir d'exemple. No només ens parla del drac com a figura festiva, dedica algun article a les figures més populars de la imatgeria festiva reusenca, evidentment els gegants. A veure, els gegants, fantàstic. Els gegants i la mulassa, amb un article publicat el 1929, constata que, com que malgrat les prohibicions per part de l'Església, prohibicions ben documentades que van afectar la sortida d'elements festius a les professons i a les arcaviles, en el cas de a tot l'Estat, a Reus els gegants van continuar sortint. Toda, com altres autors faran, vincula la construcció de les figures actuals, aquestes que volen representar una mica el món sencer, per tant, bitxets, monos i indis en primera instància, a la inauguració, a la col·locació de la primera pedra del canal, tot i que no precisa massa bé la data, i que s'ha d'emmarcar dintre d'aquest aspecte una mica llegendari, perquè encara avui no tenim clar en quin moment es va fer aquesta renovació de gegants que va portar a definir les figures tan populars
populars que tenim avui, no? Per tant, però doncs ell explica això, explica que es fan aquests gegants, que representen una mica, però que representen europeus, representen els africans, si més no el nord de l'Àfrica, els moros, els magrebins, i també representen els indis, o els indios, com diem, que representarien els americans, deixant el buit d'Àsia en espera d'un benefactor de la ciutat o d'un ajuntament gelós de les tradicions que ho vulgui omplir. Tal podrien venir les coses que nosaltres proposéssim fer-los algun dia, efectivament. Tot va intentar, no li va sortir bé, però va fer les seves crides a que es fessin uns gegants xinesos per complementar la col·lecció. Ja sabeu que els negres hi havia el problema en el moment que es fan els gegants, que la paraula negra s'associava ideològicament als liberals, això va provocar tensions. En el cas dels gegants xinesos, surt amb un parell d'articles aquesta idea, com tantes idees, potser no va passar de ser això una idea, però en tot cas la voluntat, ell pensava en els xinesos, perquè evidentment Orient, la seva referència a la Xina, però no va tirar endavant. En tot cas, va calgué esperar el segle XX que fessin els gegants japonesos que avui coneixem tots. Toda suposa, a més, que la Mulassa també fou vestida aleshores, aquí s'equivoca, sabem avui per documentació que la Mulassa Centurion fa la seva descripció grossa, imposant, amb la seva testa mòbil, les seves dents de ferradura, que es tanquen amb fatídic soroll, ens parla de la fascinació dels petits pels gegants i per la Mulassa, ens parla d'uns gegants de carnaval que feien burro de Tarragona, explicant que un portava una canya i un gaminet i era per tant un pel a canyes, vull dir, etc. Vull dir, és a dir, ens aporta tota una sèrie d'elements, ens parla també dels nanos. Si és interessant aquestes aportacions a la festa, no menys interessant serà la descripció, les descripcions que fa de vida quotidiana. Mireu, el novembre de 1888, Toda publica, Toda relativament jove encara, publicar a l'esquella de la Torratxa un article que no té preu, perquè és descripció pura de vida quotidiana, que es diu La plaça Reus. Fa referència, ell havia viscut de nen, de criatura, al Mercadal, i és una descripció costumista a partir dels seus records, però on entra amb moltíssims detalls, no? Descrivint l'ambient de la plaça més emblemàtica de la ciutat, les seves botigues i sobretot els entreteniments i els jocs de la caralla. Fer uns fanals, és a dir, córrer fent curses d'un fanal a l'altre, o jugar a un modest andari, que n'hi diu. Andari és un joc que només després recollirà Josep Iglesias en el seu treball sobre els jocs de Brivalla, que és un joc de saltar i parar, que resulta que té tot un seguit de formuletes. Bueno, n'hi ha un munt de variants recollides, ara no us les recitaré totes, a la una el sol i la lluna, a les dues cabell ros, a les tres saltar i no dir res, a les quatre sotana batant el lluer, aquell que toca un fil de roba perd. Bueno, llavors clar, anaven saltant, bueno, aquells jocs de saltar i parar. A les 7, segons diverses variants, es deia a les 7, mitja gorra i mig galet. En el treball de Josep Iglesias es diu a les 7, mitja gorra i mig galet. Amb les mans a la butxaca, visca el rei de la fregata. Un anell a cada dit, visca Catalunya i Montjuïc. I en el cas del Josep Iglesias, això ja ho relaciona, especula sobre si aquests versets podien ser un record de la Guerra de Successió. No hi entrarem aquí, Però en tot cas, Toda ens dona una versió molt diferent i ens diu: no, a les 7 tothom havia de parar, perquè mai cap de nosaltres va arribar a comprendre ni retenir en la memòria aquestes sibilítiques paraules. A les 7 no hi ha barretet ni cabasset. Per anar a buscar patolla, al mas d'en Besora en pesquen. Fantàstic. Bé, aclarim coses. La patolla és una sardina petita en l'èxit del territori. Per tant, no que sí, Mariona? Doncs sí, la patolla ja tenim. O sigui, no hi ha barret ni capacet per anar a buscar patolla. I Besora és un nom ben comú, per tant és difícil assegurar de quin mas es tractava. En tot cas, vull dir, seguint els treballs de Ramon Amigó, a l'època de que Toda jugava amb això, hi havia un mas de Besora que havia estat un antic hostal al límit entre el terme
la venda de besòria. Ah, exacte, la venda de besòria, que tenia una certa fama. Per tant, això d'anar a buscar sardina amb un mas que està, que és una venda, doncs pot tenir connotacions eròtiques, fins i tot, no? Deixem-ho aquí. Vull dir, és una especulació, però en tot cas, això és com jugaven a les 7 i encara continuaven, bueno, a les 8 el pa no es cuit, a les 9 l'esmorzar es cou, etc. Bé, Toda esmenta aquest joc, i és molt interessant, com, com ens parla d'altres jocs de xiquets que necessitaven un nombre de jugadors perquè s'havien de formar bàndols, no? Com a Mossos i Lladres, és allò de Lladres i Serenos amb la versió, amb la versió, amb la versió antiga. Ens parla, doncs, ens parla d'un altre joc que es feia, que era el romaní romanà. Ara ens podíem entretenir en descriure els jocs d'infantesa d'Eduard Toda en una plaça del Mercadal, l'antiga Samaga, bé, tota una sèrie de jocs que ens els va enumerant i ens apunta a vegades detallets, doncs, de com es realitzaven o de la cançoneta, no? El que és molt interessant és veure com, com la vida del carrer era, era la vida de la canalla, no? Vull dir, era l'espai de relació, era propietat de la canalla, i com tot es queixa en el seu record que la plaça, quan s'omplia de gent els dies de festa, deixava de ser, doncs, de la canalla, no? Dels brivalls. I explica, diu, els jocs anaven per temporada i desgraciats de nosaltres quan arribaven les pilotes. Teníem una debilitat per les de goma, que ben fetes, fortes, rebotades, amb fúria contra les llosanes de la plaça, pujaven fins als tercers pisos. Hi hagué entre nosaltres que es feia una repetició amb saber llegar pilotes i tirar-les millor. Clar, tals jocs, ja es podeu imaginar que això de tirar pilotes i que arribessin als tres pisos comportaven sovint l'enfrontament amb l'autoritat municipal, no? I llavors Toda aquí descriu un personatge popular, mig agutzil, mig municipal, el cantijoc, depenent del municipi, amb l'única ocupació de tenir a rotllo la quitxalla de la plaça i impedir que s'embracessin les aceres amb cadires per prendre l'estiu a la fresca. O sigui, això de sortir a prendre la fresca era molt comú, i que, però que no s'ocupessin les. Per tant, aquesta regulació, aquests conflictes per la regulació de l'espai urbà, doncs ja ens venen de lluny. Implacable perseguidor de la canalla, aquest contijoc, a qui requisava sense pietat explicador de les pilotes, s'explicava que fins i tot un dia va multar l'alcalde per seure al carrer allà on no tocava. D'ell explica històries i anècdotes, com per exemple que es provava molt, com a autoritat que era, de saber castellà. I un dia va escriure al seu fill Antoni, que vivia a Molins de Rei, explicitant clarament a la carta. El seu fill, evidentment, es deia Antoni Contijoc, i va posar el senyor Antonio Cántaro y Juego en los Molins de su Majestad. Això és domini de la llengua. Bé, no només es parla del cantijoc, ens parla d'altres personatges populars del seu temps, com el sastre Renec, el Jaume Pedrofer, gent d'idees liberals, recordant una ciutat de mitjans del segle XIX i aprofitant un cop més moltes vegades recursos de la poesia popular, com un romanço que lamentava la suposada pèrdua del sentiment liberal reusenc, deia, quan hi havia franciscans i frases de Sant Joan, cap senyor anava a missa, i ara tots se n'hi van. També hauríem d'esmentar aquí el poema que dedica el vell Homs, que té també la seva història, que havia estat ja objecte també. La versió del Toda és un veritable inventari de personatges del moment, per tant, aquest costumisme, aquesta descripció, i encara, doncs, dintre de les seves conferències, cal recordar, perquè està transcrita la que pronuncia el 1920 al centre de lectura, parlant de Joaquim Bartrina, el seu amic d'infància, on reflecteix moltíssim l'ambient cultural de la seva joventut, l'afició al teatre, les coses que escrivia, els textos que feien per ser representats per les comparses del Carnaval, com el Ball de Cartes escrit pel Carnaval de 1871. Per tant, aquesta vessant costumista realment també ens aporta prou notícies. I ja que parlem del Carnaval, dir que explica que quan la plaça mostrava totes les gales en els dies de Carnaval, els anys que el poble volia divertir-se, i també amb certes grans solemnitats cíviques i religioses. Per Carnaval se decorava per tot arreu, la imatge és perfectament coetània, és grans carnavals de començaments de segle, es decorava per tot arreu, es ballaven les danses. També ens parla de la piràmide, colossal monument de tela pintada de groc, blau i cendra, que apareixia un d'aquells panteons que surten del Juan Tenorio. Si sapigués qui fou l'inventor d'aquella defesi, de bona gana plantaria aquí son nom.
referència a aquesta construcció de decoració efímera pròpia de les solemnitats rosenques. La tinc a la vista, amb son cada falc entorn decorat per pareres de flors pintades, alta, deslustrada, rematada per patriotisme amb la imatge del sant del terme, Sant Bernat Calbó. I per cert, convé recordar que una volta hi pujaren l'estàtua tota vestida amb sotana de fil blanc, guardida amb puntes i gasulla de vellut negre, i el famós moviment, com la gent deia, figurava ser de pedra. O sigui, era una decoració, s'han conservat de la piràmide, s'han conservat algunes fotografies del tombant del 1900, una mica abans, que es veu que és com un monòlit, no? Però fet de roba i amb estructura de fusta, però que sí, que figurava ser de pedra, no? Bé, i anem acabant. No només Toda ens parla d'aquesta... No només utilitza recursos de cultura popular, de literatura popular, els textos, es parla de costums, ens descriu les festes, sinó que també va recollir cançons. No només l'Olga, sinó també Querreus. En aquest sentit, el 1888 va enviar a Marià Aguiló uns fulls manuscrits, que si més no es conserven amb els materials de l'obra del Cançó Popular a Catalunya, va dir a Montserrat, i que es poden consultar en microfilm, per exemple, al Centre de Documentació de la Generalitat, uns fulls manuscrits on anota un seguit de temes que recull de la tradició oral reusenca. També cançons de bressol, del tipus La Mare de Déu quan era xiqueta anava a costura a prendre de lletra, Tinc un bressol de xocolata, de sucre i de mel, que és cosa guapa, cançons infantils com Pom, pom d'or, de la vira, vira, avança, Son marit ha anat a França, n'ha portat un xambirol, festeix a la meva dona, li fa dues sabates d'or, de la piu-piu, de la viu-viu, que surti fora, com és perdiu. Per tant, una cançó en aquest cas de comptar, Passeu correu ninetes que el ruc està malalt, una cançó que evidentment encara ens sona en el nostre repertori, recull cançons narratives com el romanço del miracle de Sant Ramon, La Mare de Déu, el seu fill volcava, Estango volcant, cançons li cantava, d'aquell Sant Ramon, fill de Vilafranca. Bé, algunes d'aquestes cançons les podem escoltar tot seguit, per tant no m'extén. En tot cas, la cançoneta del Frare Blanc, que és una cançoneta així amb un to més burlat, és interessant sobretot veure el tipus de repertori que recull, encara que siguin cançons relativament comunes, perquè ens fa veure també la mentalitat del personatge. No tothom recull tot. I doncs per recollir el caminet de Tarragona hi ha un pomeret que ara borrona, el pomeret hi ha un de Minyona, hi ha un frare blanc que l'ensermona, de tant en tant l'amor li dona, li pega un cop a la corona, mira que m'has fet falsa traïdora. Doncs cal tenir un esperit obert, que no tothom que en un moment recollirà folclore doncs recollirà aquestes coses, perquè no són del tot, no? Recull el romanço del fil del rei i recull corrandes, corrandes d'aquelles tan tòpiques o tan típiques com una vella en tinc a casa que no vol menjar fideus, que té una berruga a la panxa, com la campanada de Reus, no? O aquella que parla de la figa, que potser l'escoltarem després, que també és molt coneguda, però que també ens mostra una mica la mentalitat. Bé, dir que malgrat l'interès de Eduard Toda en Poblet, que no cal esmentar la seva obra perquè ho hem esmentat, i que constitueix un aspecte capdalt de la seva trajectòria, doncs no va recollir llegendari de Poblet, tot i que Poblet té moltes llegendes medievalitzants unes, més modernes les altres, i fou un gran col·laborador i amic seu, fins que es van barallar, el Joaquim Guitart i Fonseré, que a la dècada de 1940 va fer una primera edició, una data d'edició dubtosa, sobre el llegendari de Poblet, i que després doncs, va tenir una altra edició. Realment, de Poblet, l'única cosa que s'aproparia una mica al que en podíem dir llegendari són les llegendes de tresors, que són comunes a molts monestirs, a molts edificis monagals exclaustrats, no? El cas d'Escalarén és un altre típic, no? De tresors amagats que moltes vegades s'alimenten del fet de la troballa, com en el cas de Poblet, d'alguna sèrie d'objectes de valor, de culte, que havien restat amagats en el moment de la marxa dels frares, per si cas un dia tornaven, i quan es troben al cap del temps, doncs allò ja és el senyal, etc. Però realment no es pot parlar de que fos un hi hagi un treball sobre llegendari, però valia la pena recordar-ho aquí. Bé, com que més o menys ja toca anar acabant, o acabem,
A tall de coent, de què hauríem de dir? Jo penso que després del que he intentat exposar, a vegades potser massa ràpidament, massa pel damunt, i que, com us dic, mereixeria una atenció més detallada, no sembla difícil també adjectivar Eduard Toda com a etnògraf o com a folclorista, sense que això sigui l'etiqueta principal que li hem de posar. Hem de parlar del treball en el camp del folclor oral o de l'etnografia exòtica o propera a Toda. Com a mínim, penso que cal posar en valor i destacar aquest treball en aquests àmbits de la ciència social, que cal afegir aquesta consideració d'etnògraf a la seva poliàdrica personalitat que dèiem al començament, i que penso que també és una vessant de la seva activitat poliàdrica que encaixa prou bé en el conjunt a partir de diversos factors. D'una banda, aquesta actitud, que més o menys he volgut anar reflectint, aquesta actitud que lliga amb el positivisme, de coneixement com a viatger, de descoberta científica, no absenta de romanticisme, i de l'altra, evidentment, de la seva vinculació en tot aquest moviment de redescoberta, de reconstrucció nacional, d'home de la Renaixença, que a fi de comptes és Eduard Toda. Penso que, per tant, tot el que hem explicat hi encaixa prou bé, i gràcies per l'atenció. Doncs, si us sembla, passem una mica de la teoria a la pràctica, i pels que us vingui de gust, us proposo escoltar... Us proposo escoltar alguns dels materials que Eduard Toda va aplegar. Bàsicament escoltarem versions reusenques i alguna de l'Alguer, ja les anirem comentant. Dir-vos, mentre la Laia Pedrol, col·laboradora de Carrutxa i col·laboradora de l'Arxiu, ja, perquè no és la primera vegada que li demanem col·laboracions d'aquest tipus, doncs, mentre ell es prepara, a dir-vos que evidentment tot només va recollir els textos. Per tant, què hem fet? Hem intentat apropar-nos a músiques que no podem afirmar, ni molt menys que siguin les que Toda va escoltar en aquell moment, però que en alguns casos ens són molt properes, perquè com veureu no es tracta d'un repertori així inèdit, estrany, i que no s'havia escoltat mai, al contrari, es tracta de cançons populars prou comunes, però que no treuen absolut el mèrit del seu treball, perquè reflecteix efectivament aquest interès per la llengua, aquest interès per la cultura popular com a expressió, com a part d'una cultura de país que volia reivindicar. És a dir, que la reconstrucció, una mica aquesta renaixença cultural del país, evidentment també passa per les petites coses i en aquest cas pel folclore oral. Sense més introducció, si t'he donat temps, i si no m'enrotllo més, que ja saps que ja no tinc problemes, et passaria... Tu mateix, passaria el micro. Bona tarda. Ja veieu que el senyor us ha explicat una mica de vida i miracles i vivències de l'Eduard Toda. I el sábado em va fer arribar uns textos, cançons que havia plegat l'Eduard, i com bé deia, en algunes hi ha melodia, en algunes no. En algunes hem pogut trobar la melodia a través del Claudio Sana, que és un músic algarès, que tenia un grup que es diu Càlic. I una de les cançons, la melodia és fàcil, que serà el Mariner i les transformacions. Amb les altres ha sigut anar buscant una mica d'aquí i d'allà. Hi ha alguna que és d'una versió més propera, però, per exemple, El fill del rei, tot i que hi ha una versió al Cuber, he anat a buscar-ne una d'Isil, ben amunt a la muntanya. El fill del rei n'hi ha moltíssimes, hi ha moltes versions musicals, molt boniques totes elles. Llavors, la primera, anem per parts, com va dir Jacques Budollador. La primera cançó, per despertar-vos una mica, és una cançó de Bressol. És una cançó que es diu... Em sentiu? Sí. Igual, no pot ser. Es diu Son Soneta. Son, son, veni, veni, veni. Buscant a l'Amades, l'Amades diu, oh, la mare també me la cantava, però amb una altra melodia. I també recull l'Amades, durant el cançoner es veu una cançó també de Bressol, algaresa, però no hi ha la música, només el text. I aquesta cançó de Eduard Toda que va recollir passa una mica el mateix. Quina música és? Jo he posat la música que encara canta el Claudio Sana, que com algarès, ben propera segur que és. Com acompanyar una cançó de Bressol? Una cançó de Bressol s'acompanya simplement amb la criatura.
però com que no sou criatures, o ho sou poder estones, una cosa molt infantil, una capseta de música, val? Anirà sonant tota l'estona. Aquí va. Com totes les coses del món, és real i imperfecte. Ja veureu que de tant en tant s'encalla. No caldria, Salvador. Fantàstic, la perspectiva és fantàstica. Estupendo. Son, son, veni, veni, veni. Son, son, veni, veni, son. Si la son me vingaria, mon fillet se dormiria. Si la son me vingaria, mon fillet se dormiria. Son, son, veni, veni, veni. Son, son, veni, veni, son. Més la son no vol venir, mon fillet no vol rumir. Més la son no vol venir, mon fillet no vol rumir. Son, son, veni, veni, veni. Son, son, veni, veni, son. Un invent casolà, ja ho veieu, eh? Sant Ramon. Ai, perdó. La Mare de Déu. Cançons de Bressol. I la cançó de Bressol, que quan es diu La Mare de Déu, tots sabeu la mateixa. I jo no n'hi he trobat més, de moment. Segurament hi ha alguna altra, eh? Però només hi ha la que segur que teniu al cap. La Mare de Déu, quan era xiqueta anava a costura, prendre la lletra. Anava a costura. Anava a costura. Aprendre de lletra amb un llibret d'or de Santa Pauleta. Duia berenar a les cosidores i un cantiret d'aigua de la font gustosa. Els catalans són famosos per saber-nos només una estrofa de les nostres cançons. En teniu tres. I són de recollides per Eduard Toda de Reus. Feu una promoció. I Sant Ramon. I Sant Ramon, una història també de Mare de Déu, que el seu fill volcava. I estant-lo volcant, cançons li cantava. Total, que Sant Ramon, fill de Vilafranca, confessa de reis i de papes, li passa el miracle. La Mare de Déu, son fill en volcava, estant-lo volcant, cançons li cantava. D'aquell Sant Ramon, fill de Vilafranca, confessor de reis
Reis, de Reis i de Papes, de l'Emperador, del Sant Patriarca, confessava un rei que en pecat n'estava. Lo pecat és gran, Ramon se'n desmaia, Ramon se'n va en port a llogar una barca. Lo barcaer li diu, ja n'estan lligades, no es pot embarcar capellà ni frare, ni cap estudiant de la capa llarga. Com veieu, hi ha molts que són romansos, vull dir que com que repeteixen, aprofiteu. Silenci, tu. Silenci per la ximbomba. Això és una ximbomba de viatge. Si sou manetes i us agrada el bricolatge, és un tub d'obra. Amb una pell de cabra i un clouet. I ja està. I ximbomba. Com a ben la ximbomba s'ha de mullar. Si no, no sona. Que ara encara li queda. Ara són aquells 10 segons que podeu comentar la jugada amb el veí. Si no em sento observada. Però si vols que et senti observada, podem posar la cara, que segurament faria... Ah, això és poblat. D'acord. Però podem posar tot així, observant-nos. Observant-nos. Observant-nos, jo crec que se diu molt. Faré una mica de mullena, Elisabet, després jo frego. Passarem la Mary. Diu el Frare Blanc. Al caminet de Tarragona hi ha un pomeret que ara borrona. Hi ha pomerets? No sé, ara em sembla que no. Ara ja no ho teniu, eh? Doncs, al caminet de Tarragona hi ha un pomeret que ara borrona. I hi ha un frare. Un pomeret. Un frare. Una ximbomba. Espera't. El caminet de Tarragona n'hi ha un pomeret que ara borrona. El pomeret hi ha una minyona. El pomeret hi ha una minyona. Hi ha un pomeret. Hi ha un frare blanc que l'ensermona, de tant en tant l'amor li dona. Li pega un cop a la corona, li pega un cop, li pega un cop a la corona, li pega un cop. Mira que has fet falsa traïdora, d'aquest pecat has d'anar a Roma, a dir al Sant Pare que et perdona, a dir al Sant Pare, a dir al Sant Pare que et perdona, a dir al Sant Pare. Com hi aniré si sóc tota sola? Un dia plou, a l'altre trona. Cau l'altra pedra, pedra rodona. Cau l'altra pedra, cau l'altra pedra, pedra rodona. Cau l'altra pedra.
si algú té calor. I d'aquí passem al fill del rei. El fill del rei tenia tres filles, ai que més ai. Sempre en tenen tres. Sempre n'hi ha tres de filles. I pobrissones me'ls hi passen coses. L'una passa bugada, l'altra cull violes, passa el fill del rei... Són aquelles coses que passen. Tu estàs collint violes i passa el fill del rei. Ara. Tres ninetes i a França més ai, totes d'un rei. L'una passa bugada més ai, l'altra les tenca més ai, l'altra les ten. L'altra cull violetes més ai, del fill del rei. L'u fill del rei passava més ai, sota el pont d'or que més ai, sota el pont d'or. Tira una fletxa a l'aire més ai, toca l'amor. Toca la ben tocada més ai, al mig del cor que més ai, al mig del cor. A l'hortet del meu pare més ai, un herba hi ha. Més ai, ben curarà, que més ai, ben curarà. Si aquella herba no cura, més ai, d'altra n'hi ha. Agafa l'escopeta, més ai, se'n va caçar, que més ai, se'n va caçar. Ja en la muntanyeta, més ai, com unes quantes, teniu molta cantera, ho sé, ho noto. I arriba aquella cançó que quan arribeu a casa la buscareu a YouTube, la buscareu a l'Spotify, l'anireu a la biblioteca a demanar-la, que ara hi ha biblioteques que tenen CDs. Què és el mariner? És el mariner, que és el Blancaflor, que es transforma en les transformacions. És una cançó que es transforma. La trobem tant com la Blancaflor, com les transformacions. Hi ha moltes versions. En trobareu moltes, el cançoner. I aquesta és la que canta en Claudio Sana. Mariner, bon mariner, Déu vos dongui abundància. Haveu vist i conegut el meu amador de França. Jo l'he vist i conegut, i sé on es troba eix dia, i l'estan ara casant amb la princesa d'Hongria. Sot 7 anys que l'he esperat, i els altres 7 espero encara, i si dintre 7 no ve, monja me troba posada, monja del monestir sant, que té el nom de Santa Clara. Si aregueixo 7 no ve,
faré frarer i algun vent de la Mercè vos prengaré en confessió. I si vos us feu fraret, jo me faré una anguileta, jo me faré una anguileta i me n'anigaré nedant. Com era allò? Cistellera, un clàssic. Marieta Marieta Cistellera, tu que en saps de fer cistells, me'n faràs una manera per anar a collir clavells. Marieta Cistellera, tu que saps de fer cistell, fes-me un panera per anar a collir clavells. La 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 la. Marieta Cistellera, tu que saps de fer cistell, fes-me una panereta per anar a collir plavell. La figa per a ser bona ha de tenir tres senyals, clavillada, sacallona i picada pels pardals. La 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 la. Fes cistell, em faràs una panera per anar a collir
l'acte que l'acabà. Ha sigut un privilegi ser qui amb en Paloma, així que en Paloma havia. I diu, nena, ja t'ho veus, jo no hi estic agraïda per a ser avui a Reus. Lai, la, la, la. Gràcies, i com sabeu, l'any tot continua i ja ho són les activitats. Gràcies per l'assistència.